Perdona, mira, que podries indicar-me com arribar a la Sagrada Família? Em sembla que estic molt perdut. Sí, clar. Què et sembla si veiem en el meu cervell què passa durant la comprensió i la producció de la parla? Quan algú et parla, el so primer arriba a la teva oïda. On viatja pel conducte auditiu fins l'oïda interna. Allà, aquelles ones es converteixen en senyals elèctrics, gràcies a unes cèl·lules especials anomenades ciliades. Aquests senyals elèctrics arriben fins al tronc de l'encèfal, al tàlam i d'allà a l'escorça auditiva. Aquí comença la transformació en informació complexa de la parla. A l'escorça auditiva, el teu cervell comença a identificar els sons i fonemes, les unitats més petites del so que estàs escoltant. De fet, l'escorça auditiva fa un primer anàlisi dels sons, el que permet la identificació dels fonemes en el lòbul temporal superior posterior. La informació passa després a una zona anomenada àrea de Wernicke, que es troba en una part del cervell anomenada lòbul temporal superior. Aquí, el teu cervell organitza aquests sons en paraules i les converteix en alguna cosa que té sentit. És com si a poc estiguessis construint un trencaclosques amb totes les peces del so. Hola, podria indicar-me com arribar a la Sagrada Família, si us plau? Per respondre, primer planegem el que volem dir a nivell conceptual i aleshores recuperem la informació semàntica i els sons que formen aquestes paraules. Això implica les regions frontals que es coordinen amb el lòbul temporal a través de feixos de substància blanca, que són com carreteres que ens permeten enviar informació entre regions distants del cervell. La comprensió del llenguatge involucra ambdós hemisferis cerebrals. No obstant això, la producció del llenguatge s'associa principalment amb l'hemisferi esquerre. Així, un cop recuperem els sons de les paraules, hem de saber com es tradueixen en moviments de la boca i la laringe per produir-los. Aquesta transformació, que implica passar d'un codi fonològic a un codi motor, també activa una zona clau del cervell, la regió temporoparietal, que té un paper clau en aquest procés de traducció. A partir d'allà, la informació és enviada a través de les carreteres de substància blanca cap al lòbul frontal, on les àrees motores ens permeten executar aquests moviments. I així responem. Al final del carrer, gires a l'esquerra, tot recte i te la trobaràs davant. Moltíssimes gràcies. A tu.